Doncs és molt més difícil, de fet és que estem parlant. De primeres a València no hi ha gaire, hi ha molt pocs centres cívics, els que hi ha són més també de tercera edat o una cosa més electoral, no de resoldre temàtiques socials, sinó de contentar alguna cosa. Això, doncs, no hi ha centre cívic, no hi ha molts espais on en general la gent es pugui aprendre coses diferents o aprendre les realitats del País Valencià, i si no fos per la iniciativa cultural, cursos i classes, jo mateix vaig empezar a donar classes d'immigrants a l'Ateneu de Busafa, que és una ateneu popular, totalment professional, i després d'així es feien cursos a Salvador o temes, però és molt difícil per a un immigrant. Si aquí ho és, a València és molt difícil entendre quina és la realitat cultural i per què han d'integrar-se i com fer-ho. Hi ha molta gent que té voluntat però no té motivació. El tema és que hi ha una escalada ja no de la violència sinó de la impunitat, no? I que s'ha materialitzat en els últims mesos amb unes quantes agressions. Les més s'han vist són una punyalada que va haver a València i a un xic de Castelló que li va gravar una cosa. I bueno, tot això és com la punta de l'iceberg de tot el que està passant, ja no només a València, jo crec que a tot arreu, no? I el que passa és que a València amb més impunitat, pensem que hi ha hagut 600 agressions l'any passat, s'ha dit, però bueno, per fi jo crec que tots hauríem de reaccionar i igual que té 15 anys per a que no torni a passar una cosa. No, perquè senzillament nosaltres sempre en les cançons hem intentat donar el nostre punt de vista del món on vivim, de la societat on vivim. Suposo que també perquè veníem de València, que és una societat complicada, doncs, la gent que parlàvem la nostra llengua ho teníem bastant difícil i això ens ha sensibilitzat amb moltes altres problemàtiques des que érem adolescents, no? I bueno, ara, doncs, que gràcies al temps hem pogut tocar molt i adquirir una certa posició que ens permet anar a molts llocs, a viatjar, a conèixer gent, doncs l'aprofitem per a donar a conèixer altres realitats que coneixem i que anem vivint i que jo crec que hauríem de conèixer tots, no? Perquè el problema del món actual és que vivim en un món de la incomunicació, contradictòriament a la societat de la informació, finalment només acabem veient el que interessa, no? Els mitjans oficials volen vendre, no? Llavors nosaltres intentem aportar com moltíssima altra gent, com feu vosaltres, doncs, altres visions de la societat. El col·legi públic, però que, bueno, meus pares enseguida van tornar a viure a València, però que, bueno, sempre he vist el barri com un lloc molt familiar, no? I les seves problemàtiques que coneixem. També ens va fer molta il·lusió vindre a tocar aquí fa uns anys, una plaça inaugurada que no sigui plaça de sota baix, per a la gent jove del barri i bueno, sempre em fa molta gràcia doncs, veure que continua cada vegada creix més gent jove amb ganes de canviar les coses, no només a l'esport sinó a les serveis.